andan aro din las Llanos a la descoberta de la ganaderia de burros che leva de vacas e de bois per la corsa olandesa. Il proprietario, Jan Barrer, vol relançar la raça tradicionale che percorrió las arenas gascunas alla fine del segle XIX de bestios che han besoin d'espaci e che ne troben a escalants din las Llanos. En primer que los aujami que todo el espacio que necesitan en de viure. Que hay un poc més de com 4 vindets, vaques i taus, en plus que los betets de la nada, mais que són aquí salvatges i que són sur 130 hectàrees. La veritat, 130 hectàrees en de menys de 100 vaques i taures, que n'hi ha prou de pensar que són en llibertat, i que és acord el més important. Que cal pavés aquestes vaques o aquestes taures com vaques de menjar la carn o vaques de la llet, que són verdaderament vaques salvatges i que viuen aquí com viuen els sangliers, els cabots. I que és important per amunt de cor que quan van haver 4 anys i quan per el primer cop que ho van botar en l'arena, que van perdre tot aquest espai, per amunt de l'arena ja per anar espai, que van estar tot sol, i que per amunt de cor que van estar a taula marxant i que van atacar tot el que ja deuen. Així que som de la cursa holandesa, d'empuix a dar 4 generacions, per amunt que el meu arrière-grandpai que havia començat, el Josep Barrera, que era en 1804 vindets, que han començat d'haver un trupet de vaques i caucostaus en la cursa holandesa. Hem d'estar qualcun del país que cau estar escartur. A un moment, n'ataràs pas qu'un cop, seràs escartur per amunt l'hauràs fet, que és un pau com d'autres cops que diuen en el servici militar, se n'has pas fet, n'has pas ullat. I nosaltres que se n'has pas jamais fet un escar, se pas jamais anat dins una arena, botat 10 anys una vaca, i que si heu réussit o heu escapat o qualcun atau, reparé. Lo que ja que d'estar anar un cop davant una vaca. I bé que cal hem de començar una bicicleta. I aquella que és una vaca en dos joents, per amunt que comprenen vista els joents, que quan anem a cor, la vaca que ven aquí i nosaltres que virem al costat i la vaca n'a pas el temps de tornar. I que és a tal que vam anar els primers escars. Ja per la rentabilitat, per amunt que jo quan veni una vaca a un dels amics que és la competició, que la veni 600 €. Hem de dir que una vaca que ha 4, 5 o 6 anys, la veig que tot perdut, aguant. I no, la rentabilitat hem de dir que justament la partida turística, que hi visita, la gent que pot venir en grup de visita de la ganaderia, saber més de les curses holandeses. I donc cette vache, los Bayonnais, m'a servi a renouveler un peu le troupeau. Que és acord que va rentabilitzar el trupet. Mais el trupet, l'elevat tot sol d'aquestes vaques d'aquest taure, que com se meri heit aquí el guf de Cabreton, que vesen pas el hund. Valeu. Que cal saber que aquella raça que s'era perduda ja pausa, que diuen que les darreres vaques salvatges que eren en els anys 1860. I jo veig que vull assajar
d'attaquet elevati un poc experimental. Inde a base assi vacas e taures e en dos sajar de las curses holandesas e los meios los butai a la reproducción en de sajar de a selección en naue raça com jaue d'autocops en de las curses holandesas. Que digito sem que hi encara un poc de temps e pensi que den 150 anys de mei que hauré réussit et que vaig l'idée de tot amb besem en de besa si réussit ou pas. A deixat de besa? A un altre cop. Merci, Era. Continuez comme ça, c'est bon. A deixat monde. Ni caso que tornes. A deixat. E just avant de passar a tauro, baqui un episodi de biais che Baglio Talent amb la ricetta della famoso Cielo de Setto. Es la comediano Isabello François